Els pescadors de l'Escala tornen a tenir companyia i les gavines competència, i és que ha tornat la Trini, la tonyina que per tercer any consecutiu ha decidit passar el Nadal al port de l'Escala. Ara fa 3 anys estava molt dèbil i va seguir una de les taranyines que tornava a port tot buscant el peix de rebuig. En veure que cada dia els pescadors li tiraven peix, va decidir quedar-se. Va ser a l'Escala fins finals de gener. Per sorpresa de tothom, l'any passat va tornar i aquest any tothom l'esperava. Quan semblava que ja no vindria, ha aparegut pel port i no para de fer voltes de banda a banda de la llongada. Sí. Semblava que aquest any no apareixeria i ha aparegut una mica més tard, però sí, ahir la vàrem veure per aquí i és ella perquè té els talls característics que ja tenia el primer any, que el primer any va venir que estava molt fotuda, pobreta, i l'any passat no, l'any passat ja estava ben recuperada i encara té la senyal a la boca i a les dues aletes que té senyals de la primera vegada que va venir, vull dir, és ella, sembla una mica més grossa. La Trini ha anat creixent, des dels 120 quilos que es calcula pesava quan va venir fins als prop de 180 que ara deu pesar. S'espera que es torni a convertir en un atractiu pel port pesquer escalenc, tal com va passar els altres anys, on centenars de persones no es van voler perdre poder veure de ben a prop un peix de grans dimensions. Home, i tant que sí, que és molt interessant, no? Això, no? Perquè aquí al Maram tenim l'esquequell que el anem venguent, ve molta gent aquí a l'Escala expressament per veure-la, el bar mateix s'emplena, aprofiten per veure Maram, i esclar, és una atracció que pràcticament dura tot l'any, perquè encara el mes passat hi havia gent que venia a veure si encara hi era. No és que d'això, molta gent no sap que marxa i torna. El curiós és això, que està un any sense venir, pràcticament, 11 mesos sense venir i llavors apareix, no? I és això que és estrany. La notícia s'ha escampat ràpidament i per aquest cap de setmana ja s'esperen molts visitants.